somniar, amanir-ho amb lletres, vestir-ho de poesia. Treballarem molt com les formigues. Intentarem explicar un conte o una faula. Neix d'una idea del Frank, d'aquest tot el projecte del somni, que em ve a veure un dia aquí i diu, t'has d'explicar una cosa. M'ho explica, no entenc res, no entenc res, però m'agrada. I, bueno, em demana que hagi de fer unes cartes. Quan m'hi fico, abans de començar, ja començo a entendre per què, o sigui, el guió del somni depèn de les cartes que han sortit triades a l'atzar. Vaig començar pels més... El vaig catalogar una mica per sentiments, per el que és el ser humà, els sentiments, la seva implicació social, o sigui, el que és propi d'home, de la societat, de la natura, doncs anar fent... O sigui, és agafar un diccionari i anar tirant milles. Es tracta de crear una imatge que estigui plena de continguts. Quan diuen la gent, oh, és que una imatge val més que 1000 paraules, és una merda. Ho val com si aquestes 1000 paraules o el sentit estan a dintre la imatge, si no el que està passant actualment amb la informatització, que hi ha imatges fantàstiques, però que no diuen res. I el que tenia era així. El decepció, és que em va vindre al cap, no la imatge, sinó el text del fuster, no? Un fracàs no s'improvisa. Ostres, i tenia... Bé, ja has vist que tot el que tinc per aquí, tinc tantes coses, i penso, mira, aquesta parella de nuvis dels pastissos, li dones la volta i ja està. Un dimoni dintre. Jo crec que ha de ser amb molt d'humor, molta ironia, que és una de les coses que intento a les cartes sempre que hi hagi permanent, és la ironia, l'humor, o sigui, un doble sentit, la mala llet també, per què enganyar-nos, perquè si no és molt avorrit. No hi ha res pitjor que una persona bona, és tan avorrida. I a sobre convertit en futbol.